Doncs el cicle de música al Parc Nou és hereu del que havia estat el cicle de clàssica al Parc Nou, però com que ja des dels inicis s'hi van afegir activitats que no eren estrictament de música clàssica, com les de Cornemusà o l'aplec de la Sardana, doncs van decidir agafar música al Parc Nou i afegir-hi tota una sèrie d'activitats o de concerts que tenen més a veure amb arrel tradicional, clàssica també, o de cultura popular, com pot ser l'aplec de la Sardana. Aquest any tenim alguns artistes convidats una mica d'excepció, perquè aprofitem el centenari de la Cobla La Salvatana, que ens farà un concert aquí. Tindrem l'Orquestra de Cambra de l'Empordà. Llavors tenim altres grups de més d'arrel, com pot ser Brunzit, que és un grup d'aquí a la Garrotxa, o el Barcelona Ethnic Band, que és un grup que agafa les músiques populars de països balcans, de Catalunya, una mica de la conca mediterrània. I així tenim una programació variada, amb coses de clàssica, com us deia, com pot ser l'ensemble Una Cosa Rara, que és un trio de corn i de basset, un instrument recuperat de l'època barroca. I bàsicament aquests són una mica els concerts que fem i la línia de concerts que trobem aquí al parc.